Bon dia a tots i a totes. Donem inici a la novena jornada de justícia penal internacional i universal que organitza el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia conjuntament amb el, amb el Buró Penal Internacional i el Col·legi d'Advocats Penals Internacionals. Eh, ens acompanyen a la taula el director del Centre d'Estudis Jurídics, el senyor Gabriel Capilla, el degà del Col·legi eh, d'advocats de Barcelona el, la senyora eh, Aida Guillem, disculpa que no recordava el nom, Aida Guillem, que és directora dels serveis de ciutadania i immigració de l'Ajuntament de Barcelona en substitució del senyor Jaume Sens, que no, que no ha pogut estar present, i el senyor eh, Joaquim Pellegrin, que és el conseller executiu del Col·legi d'Advocats Penals Internacionals. Per tant, amb ell eh, el senyor Joaquim Pelegrín té la paraula. Bon dia, honorable conseller, excel·lentíssim -ex d'agrada al Col·legi d'Advocats de Barcelona. S'ha set? Ara? Ara? Bueno, honorable conseller de Justícia, excel·lentíssim -ex d'agrada al Col·legi d'Advocats, senyor Gabriel Capilla, senyora de Guillén, assistents, amics, col·legues, bon dia a tothom. El Col·legi d'Advocats Penal Internacional, que és la institució que jo represento, va néixer l'any 2002 de la mà d'advocats i advocades compromesos per la promoció de la justícia penal internacional i d'associacions internacionals en defensa dels drets humans. Fa anys que, que el nostre col·legi i el centre d'estudis jurídics treballem conjuntament per difondre, aprendre i promoure bones pràctiques davant temes que ens afecten a tots com a societat i que requereixen un anàlisi social i jurídic temes tan actuals com les fronteres, devolucions i drets humans, el paper de l'acord penal internacional i l'accés a la justícia internacional per a les víctimes de conflictes armats han estat objecte en els darrers anys. L'anàlisi de les situacions, així com els intercanvis de coneixement dels ponents i les experiències dels diferents actors socials i jurídics davant les quals hem assistit al llarg de nou anys, han assolit el nostre compromís per contribuir a millorar les pràctiques front als problemes reals al que ens enfrontem. Aquest any, el nostre ferme compromís és davant les víctimes que han patit delictes d'odi, discriminació i altres formes d'intolerància. Els crims d'odi han estat presents al llarg de la història i les víctimes, en molts casos, han estat ignorades o no han rebut un tractament jurídic adient, ni reconeixement ni una reparació digna. Els crims d'odi han estat presents al llarg de la història i les víctimes, en molts casos, han estat ignorades. El Consell d'Europa expressa que per discurs d'odi s'entendrà totes les formes d'expressió que incitin, promoguin o justifiquin l'odi racial, xenofòbia, antisemitisme o altres formes d'odi basades en la intolerància expressada per agressió al nacionalisme i endocentrisme, discriminació i hostilitat contra les minories, immigrants i persones d'origen divers. Les noves tecnologies i internet ha promogut un espai perquè delinqüents i gent sense escrúpols trobin cobertura aprofitant la falta d'immediació amb la víctima i de la impunitat que genera l'anonimat dins les xarxes. La manca d'una regulació efectiva sobre la llibertat que ha portat a la societat les noves tecnologies i les xarxes socials han permès i facilitat l'augment de situacions de provocació als delictes d'odi i promoció d'altres formes d'intolerància, l'absència de xifres fiables sobre criminalitat motivada per l'odi, Espanya sol comportar, conseqüentment, una notable manca de consciència sobre l'abast i la gravetat del problema. A Catalunya hem estat pioners a la lluita contra la discriminació i l'odi. Va ser a la Fiscalia Provincial de Barcelona on va néixer el servei especialitzat per perseguir delictes d'odi i sota l'empara del Departament de Justícia s'ha publicat un manual multidisciplinari per facilitar eines pràctiques per a la investigació i per a l'enjudiciament d'infraccions penals motivades per odi o discriminació. L'alt nivell dels ponents que participen a la jornada, actors jurídics i socials experts que treballen en el tema des de fa anys i el testimoni de la part vulnerabilitzada fan dimensionar el problema i deixen palès el compromís conjunt d'institucions, professionals i societat civil per lluitar contra l'odi i la discriminació i per contribuir en un millor coneixement del fenomen per tal de combatre'l amb més eficàcia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joaquín. A continuació té la paraula la senyora Aida Guillén, la que és directora de Serveis de Drets de Ciutadania i Immigració de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. En primer lloc vull excusar el tercer tinent d'alcalde, senyor Jaume Sens, Prometeus, a ah, imprevistos d'última hora no ens pot acompanyar avui i em toca a mi eh representarlo com a directora de Drets de Ciutadania i Immigració, està dintre de les meues eh, responsabilitats. Entre daltres una prioritat política molt clara que té aquest govern de eh prevenció i lluita contra en concret el discurs de l'odi, que és un tipus de delicte d'odi dels molts dels que parlareu a la jornada d'avui i per tant és totalment pertinent que us pugui que us pugui adreçar unes paraules, perquè us puc explicar alguns dels dels plantejaments que des de l'Ajuntament de Barcelona en tenim sobre, eh, sobre aquest tema. Un dia després de saber que ens ha anat d'un pèl que un partit eh, clarament xenòfob i racista a un país com Àustria eh, guanyés les eleccions presidencials quan fa més de 10 anys que el Front Nacional de Le Pen va poder passar a la segona ronda de les presidencials, eh, presidencials a França Ah, està més que eh, justificat que sobre aquest tema en parlem perquè els discursos d'odi i les manifestacions que atenten contra un individu perquè forma part ah, d'un grup de manera real, de manera atribuïda, de manera sobrevinguda fins i tot, ah, posar-li característiques d'un grup sovint negatives, estereotipades i amb prejudicis amb un individu en concret i amb aquesta construcció d'alteritat, amb uns posicionaments intolerants i discriminatoris, l l aquest atempt, és un atem contra una persona, però és un atem contra tota la societat en concret, atenta contra la nostra cohesió social i és, per tant, ha de ser una de les prioritats la seva, uh, la seva lluita. Però, sobretot, i volia fer un, un, un esment també perquè uh, estem en una, uh, en una casa plena d'agents legals, diríem, de, de gent que s'hi dedica s'hi dedica al dret i, per tant, sobre la lluita contra els delictes d'odi i el discurs d'odi en, en parlareu i molt, però volia fer un esment especial sobre el tema de la prevenció que apareix al principi del subtítol de, la nostra, de les nostres jornades. Perquè sí que és cert que necessitem millor regulació, necessitem regulació més efectiva, necessitem recolzar a les víctimes que han patit discriminació, que han patit delictes d'odi, però sobretot necessitem que aquests delictes no tornin a passar. Això és el que amb, amb aquest punt volia fer un esment molt important i explicar-vos algunes de les coses que des de l'Ajuntament de Barcelona en polítiques de prevenció sobre discurs de l'odi eh, volem, enge volem engegar. I en aquest sentit, eh, tenir o obrir el concepte de discurs d'odi a algunes de les coses que estan passant a la nostra societat actual, les manifestacions d'islamofòbia són cada cop més, eh, més contínues, les manifestacions d'aporofòbia, l'odi envers el, el pobre, el podem sentir eh, cada cop més. I davant d'això, la perspectiva, els plantejaments de polítiques interculturals, que són aquelles polítiques que antenen que hem de promoure no la, la convivència i el diàleg entre cultures, sinó hem de promoure la convivència i el diàleg entre persones de diferents cultures, que és molt diferent, és absolutament és radicalment diferent com a plantejament. Aquest plantejament intercultural de les polítiques des de l'Ajuntament de Barcelona creiem que és el camí a, per, eh, per transitar i aquí voldria fer un esment a la xarxa Barcelona Antirumors, que estic convençuda que moltes de vosaltres coneixeu, és una xarxa formada amb l'Eixo de l'Ajuntament de Barcelona, formada per persones i entitats que treballen, eh, que treballen eh, aquests temes i que porta, des de fa sis anys, desenvolupant eh, formacions, petites actuacions, on es treballen els prejudicis, els estereotips i, i els rumors. Per anar a l'arrel, en realitat, la llavoreta on està on creix el discurs de l'odi, que és en el, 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 el pensament de que en realitat no som iguals. Aquell, aquell, aquell que tinc al davant, per una raó o per una altra, no és igual a mi i en té menys drets. I aquesta és la llavoreta del discurs de l'odi i en la prevenció d'aquest tipus d'actitud és on jo crec que des de les autoritats, des de les administracions públiques, hem de fer un esforç molt clar. Per això dir-vos que des de l'Ajuntament de Barcelona hi treballem i treballarem sobre aquests temes. I desitjar-vos una molt bona jornada i que tingueu temps de reflexionar sobre aquests temes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Aida. Té la paraula el senyor Oriol Rusca, de Gada, l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona. Moltes gràcies, conseller, eh, directora, eh, director i company. Bé, de, en aquest cas, si em permeteu, parlo des del Col·legi d'Advocats de Barcelona, des del Consell de la UACI Catalana, que tinc l'honor de representar tots dos. A nosaltres, des dels abogats, des de sempre ens hem preocupat moltíssim tot el que afecta essencialment el que són els drets humans a les llibertats públiques i el que és més important, que és el centre de tot, que és la dignitat de les persones. Perquè aquí, quan estem parlant bàsicament d'aquest tipus de delictes, estem parlant de la dignitat, de la dignitat i el respecte de l'ésser humà com a tal. Eh, el que passa és que aquests delictes, que són purament d'odi i d'intolerància, en primer lloc, quan ja parlem de delictes, el que em preocupa és que ja estem parlant d'un fracàs. Un fracàs perquè vol dir que hem de corregir unes conductes que han passat, que no les hem pogut prevenir. Com bé deia l'Aida, hem de lluitar per, per, per intentar prevenir aquest tipus de delictius. Però és que cada cop ho veig més difícil perquè no sé com fer-ho, ni se m'ocorreix massa com. Per què? En primer lloc, hi ha una sèrie de polítiques que s'estan duent a terme, com per exemple totes aquestes lleis restrictives de drets que Eh, es fonamenten amb, amb un terrorisme per un costat real, però per l'altre costat també, i el nostre entendre engreixat, que provoquen una limitació de drets que els ciutadans admetem i no som capaços de queixar se contra aquestes limitacions de dret per culpa d'aquestes pors que ens estan fent venir. La qual cosa què comporta això necessàriament? Més eh, por i la por és el que comporta necessàriament aquesta intolerància i aquesta falta de respecte amb les persones. Eh, entenc, no és l'única causa, evidentment, aquestes lleis, però sí que són uns elements que, que, eh, que hi afecten al meu entendre directament. Per altre motiu, prevenir. Com ho podem prevenir? Molts cops quan parlem de, de, de delictes de més de fet, perquè aquests, el problema és que són delictes com més de, de sentiment, sentiment tort sentiment al nostre entendre i respectuós, però no són tan de fet en si mateix. I, i després us m'explicaré un moment per què. Doncs eh, el que anem a dir, quan parlem de prevenció, estem parlant de que normalment, quan un parla, ostres, hi ha una sèrie de delictes, llavors hem d'intentar prevenir, eh, parlem d'educació, formar la gent, però és que ara estem veient que no és així. Eh, això mateix que es comentava a Àustria, que tenim que per poc no guanya unes eleccions al el partit xenòfob, jo no em crec que amb aquest 50% quasi de vots que tenen els austriacs i que han tingut per en aquestes eleccions, hi ja, hagi tota la gent sigui inculta, tota la gent sigui no formada, tota la gent sigui absolutament marginal. No m'ho crec. Això vol dir que és molt transversal, que no té res a veure amb la formació, amb la cultura pròpia de les persones, sinó que és un sentiment que deriva de la por i aquesta por ve derivada, provoca perdó, una irracionalitat. I aquesta irracionalitat és la que provoca, al meu entendre, aquestes situacions. Per altre cantó, és, és un cercle eh, horrorós, perquè el propi odi i la pròpia intolerància el que creen és odi i intolerància. I, I, és, es, es va retroalimentant amb una roda que no, que no, que no s'acabarà mai amb la qual cosa, i a sobre després una altra cosa, el al meu entendre és eh, la, i permetem-me una expressió, la hipocresia de certes institucions on eh, en lloc de combatre directament el que són aquestes conductes d'odi i intolerància, el que fa és eh, amagar la porqueria sota l'escombra. Quan nosaltres estàvem parlant de l'Europa de les persones, de l'Europa que neix de França, de la llibertat, igualtat, eh... Resulta que som els primers que amb una hipocresia brutal estem enviant la gent a uns camps de concentració a Turquia on la garantia dels drets fonamentals no sabem exactament on estan i on veritablement el que fem és intentar de treure de sobre aquesta gent pagant, això sí, perquè els nostres sentiments s'apaguïguin mitjançant pagar diners i llavors ens oblidem i nosaltres seguim amb la línia que estem seguint. Desgraciadament tenim, i al meu entendre aquest és el nucli dur de, la, de, de, del problema, és una societat on ha canviat els valors, on els, on els valors que tenien que ser la persona, el respecte a la persona i el centre de tot, tenien que ser les persones, han passat a, a ocupar aquest lloc altres elements absolutament, per mi, nefastos, com són senzillament el que és l'especulació, el diner, la comoditat, el poder estar. I això, al meu entendre, és una de les coses que també està comportant el fet de que puguin existir aquests delictes. Crec que estem en un moment on, on té que ha haver-hi un canvi radical, un canvi radical a tot arreu, un canvi radical de model de societat, un canvi radical una altra vegada de forma d'entendre les relacions entre les persones, on veritablement els certs humans tornarem a ocupar el primer lloc, i eh, perquè per mi això és com una mica la, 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 el pèndol, no? ara estàvem, jo crec que el pèndol ja ha tocat un, un sostre i ara començarà a canviar, si Déu vol, i tindrem uns altres plantejaments molt més humanístics. En tot cas, dir-vos, els abogats estem per això, la nostra feina d'abogat és bàsicament servir a la societat, servir els interessos i els drets dels ciutadans, el dia que la professió d'abogat doncs no sigui això, sigui només guanyar diners i tenir una feina, aquell dia, evidentment, jo deixaré de ser abogat perquè aquesta feina no m'interessa. I, I per altre cantó, esperem que també aquesta Europa nostra, eh, en de buscar crear aquests delictes que ells mateixos creen, les persones que els cometen, realment tinguem una, una Europa de persones i de respecte i dignitat. Res més, només felicitar-vos moltíssim per totes aquestes jornades, que sigui un èxit i que veritablement entre tots puguem portar petits grans de sorra per intentar treure aquesta xacra que estem patint. Moltíssimes gràcies. Doncs molt bé, bon dia, bon dia, he saludat els companys de la taula, saludo també els ponents que tindreu quasi tot el matí d'escoltar, de, també la directora general d'execució penal a la comunitat i justícia juvenil del Departament de Justícia. A tots i a totes, benvinguts al centre d'estudis jurídics i formació especialitzada del Departament de Justícia, que sabeu que és un centre eh, que fa molt bona feina al llarg de l'any, no només per eh, formar els professionals de l'àmbit de la justícia i dels serveis penitenciaris, sinó també eh, que dona cabuda a jornades eh, imprescindibles com aquesta. L'interès de la jornada eh, no cal que el subratlli, eh, tenint el públic que avui és aquí, però sens dubte és un bon símptoma que com a, com a societat i des de les institucions eh, alimentem el debat i, i la reflexió sobre una qüestió que segurament l'odi té una característica, l'odi en termes generals té una característica que és que eh, sovint la seva presència és invisible però els seus efectes són, són demolidors i per tant qüestionar-nos i preguntar-nos eh, què és el que podem fer per eh, entendre millor aquestes conductes, per entendre millor com es poden prevenir i quan es produeixen com les podem combatre és sens dubte no només una experiència desitjable sinó gairebé un deure. L'odi no té fronteres i, per tant, la justícia tampoc en pot tenir, i per això és important el plantejament global en el marc en el que es produeix aquesta jornada. A Catalunya i s'ha apuntat una mica abans la, la sensibilitat en aquesta qüestió. Crec que, que hi és present i hi és present des de fa temps. El Centre d'Estudis mateix va editar el manual pràctic per a la investigació i enjudiciament dels, dels delictes d'ODI eh, també des dels Mossos d'Esquadra s'estan portant moltes actuacions en aquest àmbit eh, demostrant jo crec una, una sensibilitat especial com a, com a cos eh, policial amb protocols específics procediments eh, clars de com actuar amb professionals especialitzats en l'atenció a la víctima i amb habilitats i capacitats per actuar amb eficàcia davant de qualsevol conducta discriminatòria o el propi eh, Codi d'Ètica de la Policia de Catalunya. Jo crec que són exemples eh, de la sensibilitat que en el nostre país tenim en aquest tema. La jornada, sens dubte, eh, és, és interessant perquè Eh, crec que aconsegueix eh, posar el focus en els, eh, en els debats essencials que, que tenim en el nostre entorn més immediat i també en l'àmbit global la reforma de l'article 510 del Codi Penal eh, del qual eh, parlarà en aquesta jornada jo crec que ens donarà eh, llum eh, de com interpretar i quin és l'abast exacte del, del fet punible a casa nostra però també a la perspectiva internacional ho deia el Degà del Col·legi d'Advocats eh, jo crec que en aquest àmbit eh, probablement els advocats poden demostrar eh, com, com pocs professionals eh, la funció social que eh, poden desenvolupar en el conjunt de la nostra societat, segurament en mo moltes vegades abans de que els tribunals donin una resposta probablement els advocats són els, els primers grans, els primers eh, companys de viatge per combatre eh, la xacra de l'odi i la discriminació ho dèiem abans, l'odi és un, un virus que, que muta, és un virus que costa de, de percebre que no sempre es manifesta de la mateixa manera i, per tant, eh, quan l'odi eh, pot ser motiu d'una epidèmia és evident que no, no es pot baixar a la guàrdia perquè és, sens dubte, la, la llavor eh més eh evident del que pot ser un conflicte i de fet en la nostra Europa eh que tants valors positius té, eh sobre aquests valors positius hi ha un eh hi ha un un soroll eh de fons, una remó que es manifesta més o menys intensitats en la majoria d'estats amb forces eh polítiques, amb governs a vegades que el que tenen com a com a motor, com a combustible, és, és l'odi i, el, i el foment de la diferència i els elements eh, estigmatitzadors. I, per tant, eh, per molts motius no hi ha raons per baixar la guàrdia. Una expressió que es manifesta eh, en moltes formes, eh, que s'aprofita de les debilitats, eh, que s'aprofita a vegades de la capacitat de legislar i generar, i això és una de, idea, una de les idees que volia subratllar i que també ho ha fet el degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, es manifesta fins i tot de vegades en formes eh, legislatives intentant eh, generar-nos un marc mental en què eh, s'assumeix d'una manera natural que la renúncia dels drets és un, és un mal necessari. Jo crec que aquesta idea no la podem sostenir, l'hem de combatre, perquè això segurament és el que predisposa moltes vegades a acceptar situacions discriminatòries acabo insistint en aquesta idea i jo crec que, que està en l'ambient de la jornada, l'odi no té fronteres, la justícia tampoc n'ha de tenir. Eh, molt bon dia a tots i molt bona jornada.